La plataforma Defensem el Bloc 17 ha convocat una manifestació per demà dissabte a les 11 del matí per demanar la cessió de l'edifici de la plaça d'Eivissa 17 a les entitats del barri d'Horta. Els manifestants tenen previst anar caminant de la plaça d'Eivissa fins a la plaça Alfons X, davant la seu del districte i passant per dins del túnel de la Rovira. Un cop al Alfons X, la presidenta de la coordinadora d'entitats d'Horta, Roser Ballonesta, i l'escriptor Màrius Serra llegiran un manifest. La plataforma reclama al propietari del bloc, el BBVA, que no el vengui a cap immobiliària i el cedeixi per a ús públic. L'Ajuntament està estudiant adquirir-lo, coneixedor de la necessitat d'espais per a associacions al barri i ha iniciat converses amb l'entitat bancària. Des de fa 30 anys, l'edifici acull l'activitat de diverses entitats, com el Casal de Joves, els Diables o l'Esplai. L'objectiu de la manifestació és visibilitzar el suport del barri cap a la nostra plataforma i cap al Bloc 17 i acumular una mica de capital polític de cara a les negociacions amb l'Ajuntament, la Generalitat i de cara també al BBVA, demostrar que el barri està amb nosaltres.